Potser racisme mai he patit a la meva carrera esportiva, però sí que és veritat que discriminació sí que a vegades doncs, n'he tingut. Potser ara no, però més quan vaig començar a entrenar, quan encara l'esport paralímpic estava una mica més endarrerit, doncs em vaig sentir discriminat una vegada quan vaig competir amb persones que no tenien discapacitat i vaig nedar la meva prova estrella, que són els 100 metres braces, i em van desqualificar perquè no vaig tocar amb els dos braços a la paret. Sí que és veritat que no puc tocar amb la paret amb els dos braços, però a la normativa de la natació adaptada et demanen que els ombros han d'estar alineats, però en aquell cas, com no estava competint amb natació adaptada, em van desqualificar. Sí que és veritat que ara això ja no passa, que cada cop són més conscients, però jo crec que quan em va passar, que va ser quan vaig començar i era més petit, doncs em vaig sentir una mica discriminat, una mica decepcionat amb el que havia passat, però a poc això s'ha anat resolvent i cada cop estem més inclosos a l'esport. Doncs amb la natació, en el meu cas, i amb el meu equip, sí que és veritat que no he vist cap acte de racisme i discriminació puntual. Sí que és veritat que l'esport paralímpic, el que jo he viscut, potser no ha estat en igualtat de condicions que l'esport que no és paralímpic. A poc, com he dit abans, això ha anat creixent, cada cop hi ha menys desigualtat, però jo crec que és tot un camí que estem fent per intentar aconseguir la igualtat amb l'esport no paralímpic. Aquest partit el guanyarem. I tu, de quin equip ets?